seguint una mica la seva. La que ell feia i que mos va ensenyar. Ha fet altres versions, farem la darrera versió o una versió de la darrera versió que ell va fer i que està publicada un llibre que se diu Aplec d'usos i costums del Pla de Mallorca, que és un llibre de cuina, xerra una mica també de cultura popular, de tradicions, un poc de la família, una mica, fa una mica de recull de tot això. Les herbes dolces o les herbes, el licor d'herbes, no és res més que un licor fet amb les herbes que hi havia a la temporada. A Mallorca la tradició culinària és d'autoconsum, autovestiment, de temporada, empleam el que tenim. Aquesta és la tradició de Mallorca. No és com ara que tenim aubergines tot l'any, sinó que només s'ha fet un bat estent de l'estiu i només feien cocarrois, en feien molts quan hi havia cols i bledes i llavors hi havia colflori, el feien de colflori i les herbes és igual, se fan en el maig perquè és el moment més esplendorós de totes les herbes i també s'emplea espicis. Les espicis ara nosaltres ens hem arribat a limitar molt, empleam prevabort, sal i poca cosa més, però les espicis fa segles i segles i segles que van des del continent cap aquí i se mouen, sempre hi ha hagut la ruta de les espicis i a la cuina tradicional s'empleaven moltes espicis. Nosaltres avui també n'emplearem i són les que teníem, però de totes maneres ja... No és que hagi d'ull gingebre, però vull dir que no vos penseu que quan diuen una recepta oi, això no, a Mallorca no s'emplea. Sí, abans s'empleaven moltes espícies, no passeu pena per això també. De receptes de licor herbes n'hi ha moltíssimes. Cada casa és una recepta. Tenc uns amics que tenen una tradició de fer herbes cada any, fa 35 anys que fan una diada d'amics, se reuneixen i posen per haver 5 herbes i la seva recepta és una botella, les botelles que tinguin, hi van posant les herbes de dins, l'omplen d'anís i van beguent. Quan s'acaba, tornen a reomplir fins que aquella nit ja no agafa gust, perquè les herbes ja han tret tot el seu extracte. Però que, en general, ho fan així, i ells fan a partir 5 botelles per hom, en aquesta diada, i llavors tenen per regalar, quan van a casa uns amics, o allà on sigui. Una altra recepta que m'han dit, un amic que conec, que és d'aquest grup precisament, la seva sogra era una dona de muntanya, i les herbes que tenien eren herbes de la muntanya, herbes molt gustoses. Aquesta dona, la seva recepta era 3 de cada cosa. 3 branques de ginebró, 3 fues de llimonera, 3 de romaní, 3. Però la seva fórmula era 3. Cadascú. Nosaltres farem una recepta un poc que no és ni una cosa ni l'altra, però nosaltres el que farem serà una mare, o sigui, un extracte. Aposta per van dir que duguéssiu un pot i no una botella, perquè a partir de lo que vos resulti d'aquí, vosaltres podreu tenir diferents botelles i ho podreu anar fent a mesura que vulgueu. O si el dia que ho colau voleu dir, bé, d'això ja no m'ho vull preocupar, ja vull dividir en botelles, o també ho podreu fer. Però nosaltres ara farem l'extracte. O sigui, farem... si veus aquell llibre que vos han donat, allà una de les receptes que jo vaig publicar en el blog, que és aquesta del meu tio, hi ha herbes que no tenim aquí, però no passa res. No mos hem de limitar a dir, ai, no ho faré, igual que la recepta, no passeu pena si un dia no teniu un ingredient, no fa res, podem seguir igual. Hi ha herbes que se posaran a un tant per cent de 50%, un altre 15 i un altre 5. Això no és més que pintura. Si nosaltres tenim el nostre pot, el 50% del pot és fins aquí, la meitat. I de les que diu de la meitat, nosaltres anirem posant fins que sigui més o menys la meitat del pot. Sempre procurant de parts iguals. De l'altra resta del pot que mos queda, que és un 15 o un 5, i hi posarem, si això és l'altre 50%, hi un 15, un 5, i l'altra part posarem fonoll. Més o menys ho farem així. Però no passa res. També si vosaltres vos fa ganes
jo amb això no som gens estrictes. Si una persona li fa ganes, és que jo m'agrada molt el gust del tarongi, per exemple, i posaré molt de tarongi, cap problema. Això és una indicació, és una guia, i vosaltres ho podeu fer com més vos agradi. No passa res. Què més dit vos? Ara, me fa ganes que anem ensumant un poc les herbes que tenim, el teniu tots damunt la vostra taula i són per compartir, i si a qualcú li falta una, n'hi ha més aquí, com que hi ha un segon grup, no els han posades totes damunt la taula per tenir-ne pels altres, però n'hi ha bastament pels altres, vull dir que si a qualcú li falta no passeu pena en posar més. Tenim, per una banda tenim fonoll, que és una herba que trobam pels camins, molt popular perquè surten el frit, és una herba digestiva. En general, totes les que formen part de les herbes, perquè el licor d'herbes, per què era el licor d'herbes? Perquè després d'un bon dinar, que han menjat, ha estat greixós, ha estat copiós, veus unes herbes que són digestives, i allò fa que el dinar se pugui pair més bé i acabis el dinar, t'adormeixi una mica més i acabis el dinar més redó. Punxeguda. Després tenim l'espígol, que és aquest d'aquí llarg. Si estàs en flor, hauria la flor de l'espígol, que és la lavanda castellà. Té una olor bastant forta i aquesta s'emplea molt també per fer popurris i per aromatitzar les cases, però també és bona com a ingredient, perquè si hi posam molt pot ser amargant. Però hi diu molt bé la carabassa, per exemple, la sàlvia, si l'emplea. Després tenim el tarongi, que és una herba que se troba en moltes de receptes antigues mallorquines. Moltes receptes mallorquines s'emplea tarongi, té una olor molt cítrica. Si l'ensumau, s'emplea molt, i a dins els braus les vos recomanen en el tarongi, dona un toquet molt bo. Tarongi és melissa. Després teniu fues de llimonera i fues de taronger, que són fues molt aromàtiques i que s'empleen a moltes receptes de conserves de Mallorca, les olives, segons quins envinagrats. Hi ha una recepta molt antiga, que és fues de llimonera enfarinolades, fas una pasteta amb farina i aigua i la passes a la fua de llimonera, li tens una estona, si la podeu trencar perquè doni més aroma, i després la passeu per la pella fregida, la degotau a un plat amb paper degotador i llavors amb sucre embolsinat i treus la fua i vos queda la forma de la fua i és molt cruixentó i molt gustoseta. És una recepta molt antiga de Mallorca. No és ben bé, però és un estil, perquè són així. Sí, hi ha una recepta que se diu cotorres de monja, perquè les cotorres de monja crec que tenen una pasteta més espessa. Sí, perquè és molt senzill, només és farina i aigua i ja està. Després tenim aquí l'herba Lluïsa, o Maria Lluïsa també. Una branqueta. No, yo no posaré tanto, yo posaré una... No, yo tengo que... ¿Tú quieres más? No, una branca digo. Sí, una branqueta així. Ah, qué bien huele. Després tenim camamil·la, tenim una camamil·la preciosa que està que l'enduita del Jardí Botànic de Llubí, preciosa, i també ja sabeu, la ginebra, la camamil·la és molt digestiva. Després tenim tilo i flors de tilo, que és aquesta d'aquí. El tilo se sol emplear com a calmant. És aquesta. Sí, aquesta. S'emplea com a calmant i per dormir. I llavors tenim pel palei, que és aquesta d'aquí. No, és fusió. Jo crec que és de les dues coses, però més de la flor. Perquè a Llubí hi ha un til·ler a l'escola
I les madones venien a cuir-la quan estava florida. Tenim nispros, n'hi ha per d'haver dos per hom, les bolles de xiprer també dues per hom, crec que em van cuir. I després aquí tenim una sèrie d'espicis que no vos hem posat per aquí, perquè si voleu les podeu matxacant-se al morter, vos aneu passant per taula. El moment que una ho fa, ho feis per totes, o primer una, primer l'altra, no per totes, ho feis com vulgueu. Però tenim, que també s'empren molt i són molt aromàtiques, l'anís estrellat, que és, com a espici és preciós, que és una estrella, i alerta perquè té el gust molt fort, l'anís estrellat. No vos passeu de posar-ne això. Penseu que si tinguéssim una balança gramera, que me sap greu, però no he pensat a dur la meva i també no hagués estat pràctic, perquè és una capseta superpetitona i haguéssim estat 3 hores. Ve a ser una proporció de 2 grams per pot. Vull dir que no poseu la gran grapada, sinó que més o menys com mesurau, que la vostra mà faci mesura de que hauria de ser 2 grams de ginebró, 2 grams de tal. Després tenim fues d'eucalipto trossejades, llavors de coriandre, que d'aquí en sortiria el cilantre, és una llavor molt emprada a la Índia. Aquesta seria la més exòtica, si de cas, que tenim en aquesta recepta. Després tenim anís verd, que es bat a Faluga, a Eivissa, que hi fan el famós flor. Aquesta és duita d'Eivissa. Molt bé. Per a Maria Antònia Molines. I després tenim llimona, que tenen una miqueta de... Posareu una miqueta de clovella a cada pot. Un trosset, no ha de ser una exageració. Queda més cool.